Em poso a gravar, ¿vale? Vale. Que com és gratis. A veure, i això... Vale. Per què no el tinc? Ai, no. T'estic tocant els teus equips. No sé, jo he agafat el meu. Ah, tu ets Aenarion, no? Sí. Vale. No sé. Això és que almenys és una mica raro. Sí, jo puc triar. Perquè jo puc... Clar, és que... T'acabo de canviar l'equip, ara no sé jo. Ara, vale. Ara toca tu, vale. Vale. Hòstia. Qué cosa més rara. Poci. Partida ràpida, no? No sé què. Duració del turno. Crec que són 4 en associació. Ai, que he d'escollir. Tria, bé. Sí, sí. Vinga. Poso jo, no? Vale, tots altos elfos. Vale, molt bé. Vale. Xoc i força 4. Pues que ja no me'n recordo. Accionarà. Aquí. Tirar dados. Vale. Escenes de vídeo. Vale. Clar, és que tot això... Perdona, No, no. Que va? És que ho tenia tot... Clar, al fer-ho nou... O sigui, a l'instal·lar-ho de nou al joc, saps? Vinga, me la jugo. Que grande, Teclis. Boom. Vale. Vale, estic fent streaming per Twitch, Vale. He liat molt parda, A veure. Vale. Bueno, si me veo muy pisoteado ya te digo, y en no sé, si vayas a algún juego, alguna historia, que necesitáis coches, historia, pero Hòstia, se m'estan mesclant aquí coses. no se me da Què està passant? Vale, a veure.
sigui, només podré fer un blitz. Perquè placar va ser que no. Què farem aquí? Más loco. Uy, Jordi, ¿estás? ¿Qué ha passat? Hola, Jordi? Hola. No. Ara, és que em deia esperando oponente. Estava flipant, dic. Dic que també te'l torni i no m'enteraré. No, amb la tonteria... Ai, m'he equivocat. Bueno, és igual. No. Ui, quina liada he fotut aquí. Estic complicant la vida. Bueno, és igual, vinga. Vale. Ahí estamos. La falla al alto elfo y la encerta al guerrero del caos. 6 o 7, fet un 6. Al guerrero del caos.
Bueno. A veure què podem fer aquí. Bueno. Un menys. Mira que yo te tumba tíos, Pero... Ni una armadureta. Bueno, sí, dos, però... Sí, bueno, però tinc aquí dos tios aquí estarracats. A veure... Una altra vegada em surt això de esperando oponente. Què passa? No es pot moure ara, de moment. Hòstia, quina putada. No sé. Sí, és que aquí la cosa està encallada. Ara jugo.
Bueno, primer de tot, aixecar tota aquesta penya. Venga, otro. Otro. Dale. Què més puc fer? A veure. Estic emetent en directe. I Ah, vale. per provar ara com anava, saps? Perquè sempre no hi ha problemes que no... A mi m'anava... Ho he tret a l'streaming. He deixat només la gravació perquè m'estava gravant fatal. Ja. Pues a mi sempre m'estava donant problemes de frames per segon. I ara m'està anant genial. Sí, jo ho he d'acabar d'afinar. Suposo que és pel que hem tingut del disc. No sé, això... No sé si ho està gravant bé, la veu, no sé si està... Jo per la veu em fixo amb l'audio mixer, saps? No. O sigui, a sota de l'OBS. Vale, no estava... La veu no estava... No està... Espera't, que si fem això... Vale, venga, va, vamos allá. Sí, anaves amb 2 daus, no? Perquè... Sí, però no, el poso aquí perquè si fallés el placatge i et quedessis viu, doncs, saps? Vale. Però almenys tingués que fer un... O que caiessin els dos i tenir més penya per aquí. Oi! Ei, no ha passat res. Està resolts. Vale. A veure, aquest tio... Vale. El teu equip es diu prova èlfica, m'agrada. Sí, perquè és una prova. Saps que serà el teu nom definitiu, ja veuràs. Sí. Joder. Es Dios. Vale. Tú... Oh, Joder.
Vale. Vale. No, a veure, aquí què fem? Aquest aquí. Vinga, directe. Sí, no? No sé si posar-me aquí, placar-te des d'aquí. El que et faci més gràcia. Sí, és que tu a dosos em pots passar pel costat, bueno. Ai, no falles una, tio. Toma ja. Ui, si la fallo se m'acaba el torn. No, però no. Hòstia. I ara sí que puc tornar-la a intentar agafar. Sí, Però clar, hauria de fer una esquiva aquí. sí. No. A veure, què tenim per aquí? Aquí tenim moltes coses per fer. Arbi, falta. Xat. Carga legal. Upa. Un altre cau. Sí, sí. Vinga, la mort, sí. Ah. Bueno, doncs caiem els dos perquè ja... Joder. Uau. Uno. A dosos, Sí, sí, ja. Vinga, hombre. Hi ha tres us que t'anaves, no? Vaya trampes. Bueno, mira, com a mínim no es lliga, saps? Ara m'està donant uns ànims. Bueno, a veure què farem per aquí.
calavera. Vale. Ahora. Què puc fer per aquí? Vale. No. Ai, merda, no he vist el mort aquest d'aquí. Ai, el mort, el que està estirat al terra. La de camuflatge. Dona una volta sencera al camp, si vols. Estic comptant. Ai. Ai, però és amunt d'au aquest. No falles una, No. O és un... Joder. Let's go. O és un mensaje divino de que juguis amb aquest equip, o... Bueno, és el meu equip. Vale. En sèrio? Home. Hòstia, clar, que no tens rerolls. Hòstia, si no queda ningú un peu, tio. No. Fuà, és que ara aquí...
Adéu. Però aquests tot tal com surten tornaran a entrar, no? Lesionen, sí. Joder. Vinga, hombre. Bueno, ho deixem aquí, era mitja part, no? Sí, doncs, home, si... Bueno, com vulguis, si vols ho deixem, o si vols tornem a... Podem tornar a fer un altre. Home, sabe, lo que hay. Bueno, jo acabaré de fer això. I marco. Però ara que no has claro que no. Però que verà. I... Va, ja... Doncs com vulguis, si vols ja tornem a començar. No sé ara no sé quan recuperaràs ara. Pues jugo un munt de menys. Hola. Hola, s'ha recuperat un huevo. Sí, s'han aixecat 3. Joder. Si ho sé, et faig més faltes i coses. Home, ja no venia d'aquí. Clar, i a Segur tot, que t'hagués matat. i a tot això, si això se'm m'hagués passat en Lliga, no hagués guanyat experiència de res, perquè no he ferit a ningú. No, realment no. Vaya timo. Ja. Ai, sóc jo. A És veure, la vaina dels caos. Però bueno, si no puntua, sí, pots fer el carrasco. Saps? així ja està, Clar, o sigui, suposo que el seu hagués sigut aguantar aquell tio allà i continuar-te matxacant, no? Amb una lliga hauria de fer això, no? Sí, jo m'hagués aguantat un torn. Sí, no, bueno, més o menys ho tenia clar, però volia jugar més. És que em semblava molt... O sigui, amb una lliga sí que vas a pinxo i fas el que d'això, però com ara estàvem... El que volem és jugar i provar coses... Hauries d'haver anat a trepitjar. Sí. Bueno, trepitjar... Fer falta no sé, perquè jo tinc 11 justos. És igual. Jo hagués fet una falta. Bueno, el que passa que aquí l'ordinador quasi sempre t'expulsa. Però a la lliga en realitat has de treure un doble perquè t'expulsin. Sí.
No, jo... No és tan fàcil de Jo, fer. amb aquest, si no tinc cap reserva, no sé si faré faltes amb aquest equip, A no ser que, bueno, sí, que sigui... que tingui un més... no sé quan deu ser el màxim, però... El dolent de la falta és que no guanyes experiència per lesionar. Ja, sí, només és per fer-li baixes. Com l'assassino elfo. L'elfo oscuro assassino et clava el punyal i si fereix no li suma. Sí, però és més cabrona. Sí. Però ara que m'estic mirant els elfos oscuros perquè algun dia voldré portar-ne i és la unitat més fluixa, l'assassino. Sí, clar. Home, és com aquí el receptor. Joder, tio. El receptor d'aquí és el més fluix. L'armadura. En sèrio? No, jo em refereixo a fluix de... No, que no és gaire bo en general. Ah. Bueno, fa l'assassinat aquest. Sí, però que no surt a compte, perquè és supercar per total tindre el perfil d'un corredor, em sembla que és, o d'un línia, i fer-lo del pinxo que tampoc es veu que... El pinxo. Bueno, no, tires armadura i ja està. Les brujes potser tenen el seu què, però les brujes al principi són molt perilloses, perquè amb la fúria és complicat. Ja, en compte. Però bueno, com que jo ara de moment estic en modo caos. A veure... Oh, quina formació més maca has fet aquí. Bueno, només li pots pagar un. Sí, només puc fer el blitz. A dosos i a dosos et puc fer un blitz a que té la pilota, però és que tampoc. No és igual. És que tampoc passa res. Hauries d'aquí, hauries de buscar... Bueno, clar, tots els tens a zero perquè ningú guanya. Ah, no, el que ha fet el touchdown. Hauries de pagar amb el que ha fet el touchdown. Sí, no, però, clar, bueno. No, però m'és igual. És que, de fet, abans li hagués passat la pilota a un dels guerreros del caos, I que hagués anotat un guerrero del caos. Sí, és veritat. Per pujar-li el bloc. Clar. Per pujar-lo a nivell quan abans millor. És que el Saurio, tio, és molt més difícil que aquest equip. Sí, jo crec que aquest equip... A veure, no és que sigui fàcil perquè al no tenir cap habilitat, només tinc els cuernos, estic tenint sort, però normalment se te'n van les... Pensa que un elfo té un punt més d'agilitat que la cabra, l'altre és igual. I no té cuernos, saps? A veure... El que farem serà... On tens la cabra? Que ha puntuat. Pa dentro. Bueno, ja està. Pots fer la falta ara, si vols. Sí, no, però és que no. L'altre ja no té sentit, perquè Ja et dic, jo amb aquest tio no faré falta. Amb aquest exèrcit faré poquíssimes, ho he de veure molt clar. Perquè jugar amb un menys, a no ser que... Bueno, no, és perquè quan s'acaba el partit tampoc t'interessa fer faltes perquè no et suma experiència. A veure... Estic fent una gàbia aquí. I...
Aquest l'enganxarem aquí. És que no pots pagar, no? No puc pagar. L'únic que estic és minimitzant la teva resposta. Si no puc respondre, s'acaba ja la part. Ah, cony. Que burro. Estic aquí trencant el... No, ja el deixem disfrutar. M'estic trencant el monyo. Vale. Si et deia ja amb l'escaia del Cartago. Llavors ara estàs fent streaming i et va bé. Va genial. És que ni un sol error de frames per segon he tingut. Hòstia, doncs ja em diràs la configuració. La sèrie no l'he canviat. Com que és nou, o sigui, per ell és nou. Perquè Però l'OBS tens una configuració de bitrate i tot. no tinc l'OBS. Ara, tinc el Streamlabs OBS. Ah. És un altre. Sí, Especial sí, per ara Twitch. et dona l'opció de baixar-te'l. Ah, doncs utilitzaré aquest. Perquè jo ara estic fent servir... Quin és? L'OBS normal. L'OBS normal és el que feia servir jo. I fot uns... Bueno, em diu que en vermell se'm posa allò... Sí. Baja potencia o alguna cosa així. Ai, perdó. Vale, jo xuto. Ai, tu xutes i jo rebo aquí. A veure... Ai, quines merdes de línia. Això dels setups aquests, per definir, són una merda. Sí, t'has de guardar tu el teu. Sí. Vale. Ah, no, clar, cony, que rebo jo la bola. Hòstia puta, tios. Vinga, endavant, perquè no et costi agafar-la. Vale. Has vist que bona gent que soc? Sí, sí. Vale, Després vamos. diu que els elfos són dolents i que són uns estirats i que no sé què. Bueno, comencem per el començament. Ja vale, no? Bueno, Claro. almenys no te'ls fareixo, tio. És que no falles una puta tirada. Pum. I aquesta també. Vinga, hombre, Vinga, a tu cas. vamos. Bueno, estan per això les línies. A veure, què més puc fer per aquí?
Aquest. Ai, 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 ai. A veure. Bueno, vinga. La deixo aquí. Total. Sí, ja ho faré després. Sí, no? Perquè, total... Tio, que va 3, no us passeu. Ei... A veure... No, és que ha fallat el que anava a 2 usos, ha fallat. Ha fallat el que anava a 3 usos i després ha fallat el que anava a 2 usos. A veure... Vale. A veure què he de fer aquí. Ai. Bueno.
Ah, merda, que burro. Bueno. Hòstia, què estic fent? Ai, està complicat això, Si és igual, si tothom es treu sisos per agafar, no tinguis por. Bueno, amb menys em conformo. Aquí marcan al lateral. ¿Cómo caracolea? Espera, que compartiré el teu stream al WhatsApp. Ai, ets tu que l'estava veient. No, ara acabo d'entrar ara. Ah, vale. Sí que va bé, sí. Ai, merda. Clar, ja està en terra. Aquest no arriba. No hauria de fer-me aquest. Ui. Molt bé. Molt bé, molt maco, em sembla. Trias tu per interceptar. Ai, vale. Vinga, hombre. Passo. És igual que es caigui la pilota.
Bueno. Has vist el gol de l'RDT? Hòstia, sí. Hòstia. Sí. Més se la col·loca el tio, no xutava. És que no estava tan anticipat, No. Oh. És brutal el gol. Veure. Jo he vist gols del mig del camp, però realment aquests són d'una palma. Però a més amb el barret del... Saps? Fot el barret, després... Brutal, i has flipat. Sí, és veritat, amb el barret primer. Joder. Ai. Vosaltres què? Va, pues una loteria, ara mateix, el Barça. És que, sí, és... bastant desesperant, la veritat. No saps com jugaran. Bueno, de fet, tendeixen a jugar més malament que bé, però... Però bueno. No li he vist cap partit bo. Tampoc els he vist tots els partits, però no li he vist cap bo. Dels que he vist jo... Sí, un parell contra la Juve i l'altre dia contra la Real Societat també va fer una primera part molt bona. Partit d'anada de la Juve, no? Sí, partit d'anada, òbviament, sí. Perquè la jornada és que no es van presentar al camp, sí. No. És que és una vergonya, és això de l'actitud. Perquè és que juguin només uns partits bé i els altres malament. És molt raro, que passa, hi ha algú al vestidor aquí que... Sí, no sé, però és que és... No podria fer el Barça és vendre's ja les vaques grasses que té allà dins, Sí. encara que serveixin encara. O sigui, Piqué fora, Busquets fora, tota aquesta gent fora. Sí, molts que s'haurien d'anar, I fer foc nou, perquè hi ha alguna que passa en aquell vestuari. I tot i que són vàlids, futbolísticament, encara que el Barça. Sí, no, però és que no és qüestió de qualitat, perquè la qualitat és claríssim que la tenen. Hi ha algú en la guerra aquesta que tenen amb la directiva, Sí. o amb la directiva amb el club, perquè Bueno, la directiva, sí, és la directiva. No, però no sé si estan amb la directiva com... Perquè ara canviarà això. El tema està en que s'han permès segurament uns comportaments... Hòstia, m'he complicat aquí la vida que t'hi cagues. no, és que han permès que facin el que vulguin. I molts ho han guanyat tot i fa molts anys que estan al Barça. Això, O sigui, si no paren de repetir les alineacions de les últimes vergonyes d'Europa, són totes... sempre estan els mateixos. Bé, Després s'ha fitxat malament, s'ha gastat molta pasta en posicions repetides. sí. És una mica de tot, Pues res, hòstia, buah. Sí, s'ha de fer foc nou. I aquest any, com a mínim, sí que hi ha alguns brots verds, perquè estan jugant xavals. I la veritat és que molts ho estan fent molt bé. Però... Tio, que vas a 3-2. Bé, ara jugo. Buah. Pues ja està, no? No, no arriba. Ah, bueno, forçant. Per si... Naruto. Ara, si tingués un mago, això no ho faries. Ja.
Vale. Aquesta sí que és bona. I després... Va, anem a fer aquesta falteta. Charging battery. Vaja. Ah, ja he fet el glitch. Oh, Jo no guanyo experiència, cas. Però la gent no m'agrada, no jo. Saps? sí, sí. Joder, tio, jo per un que tinc inconscient... Ah, no, sí, sí que m'ha tornat. Bueno. És el que mola del Bloodborne. El què? Que tot semblava perdut al torn 4 de la primera part. Sí, sí, sí. I al 5 de la segona anem 1 a 1. I tenim els mateixos jugadors al camp. Sí, sí, sí. Ai. No, aquest el posaré per aquí. Joder, sempre ha tocat amb aquesta 3 vegades, sí. Jolín. Bueno, comencem.
Tal com està la bola, crec que estic obligat a agafar-la primer. Estas cabras que son desgarradores, son los que son desgarradores de carne. Sí, desangradores. Això, desangrador. Epa. Ai. Ah, no, què he fet? Tapar. Burro. Bueno, sí, però... és un puto desastre. Vinga. Això es diu fer forat. Vinga. Vale. No, Nerupi. Que va dosos. Ja, bueno, però quan el fas 6 vegades, una hauria de fallar. Si no l'he fet 6 vegades. No, bueno, sense però... fallar. L'he fet una vegada sense fallar.
Bueno. Llavors aquí. ¡Ay, merda, m'he equivocat! Bueno, pues et quedes aquí.
Jolín. Ah. A veure... Sí, ara poso. A veure, com ho faig això? Atresos... Després atresos aquí. Doncs... Ai, no em facis això. Mare meva, tio. Que guai. Bueno. Però aquí haurem d'improvisar una caixeta. Què? Sí, sí, ara acabo, ara acabo. Ai, no, espera't. Si sí que he fet el passe. Buah, per un moment em pensava que li havia tornat la pilota al que l'havia passat. Mare meva. Bueno, pues me la jugo a dosos. En sèrio? Jo crec que sí, perquè és que si no amb 2 torns no surto d'aquí, perquè tu ara em tornaràs a travar. No, jo no dic res. Si ets veu. Sí. Jo m'he estat a la línia i hagués fet la caixa al seu voltant i el següent torn, que és l'últim, no. És que la caixa que he fet al seu voltant, o sigui, amb el que tenia no arribava a fer-li una caixa, crec que la línia de touchdown. Perquè els guerreros del caos mouen menys. Diria, Bueno, no hi he caigut, potser sí que era només... Però bueno...
Ui, et sento molt fluixet. Que a part que ara jo tinc 2 torns per atacar. Ja. Amb un torn no arribes, amb 2. Depèn. Hòstia, i tu ara tens tots ja. Bueno, a veure com va això. Sense rerolls. Ah, mira que bé.
Charging battery. A 1 contra 1, venga. Només hi ha una cosa important. Sí, Només tens una cosa important sí, a sí, fer. sí, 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 està clar. Només queda una tirada, Joan. Bueno, ja, però... Surt bé o menys. Si no, empatem. Ja està. No hi ha res més a dir. Ja, bueno... Què? Però puc fer diverses coses, O sigui, si tu caus, després t'aixeques i tens 5 punts de moviment, Vull dir que... 4. A veure... Bueno, però és que... És que si no tens rerols, és que és l'únic que pots fer això. Sí. Ja està. Ja s'ha acabat el partit. Buah, i ara encara més. Ja no arriba ningú. Vale, bueno, doncs ho deixem així, no, llavors? Perquè total... Posar-me a repartir... Va ser que no. Vale. Sí. Ja està. No cal. Faré un cop. Ara t'haurien de sortir 2 calaveres. Ja et podem deixar això. Joder, ara què? Els tiraré tots a terra o què? Té collons, no? Quin paio. Jo que no té placat i mira que tenia placatges de 2. Jo he fallat molt, això, almenys. Tirant-me un dau. Alguna de fallar, ja està. Mira els 2. Bueno, pues ja està. Vale. M'he fixat que si fem amistós... No, sí que tenien raó, que no puja És experiència. veritat, jo també m'he fixat que has fet un passe i no t'ha pujat. Sí, ni el touchdown ni res, perquè quan tu has fet el touchdown estava buscant... Mira, has esquivat i has fallat 4 vegades i has encertat 23. O sigui, més o menys estàs a la mitja. On estàs, això? Aquí. A tirades de dados. 85%. Ja ve a ser més o menys això. Armadures, 58. 58. Després d'art de noqueo... Amb armadura 58 contra gent d'armadura 8 està molt bé, I tu? Jo, a veure... 62. Bueno, 68 armadures. I jo tinc armadura 8 també. Bueno, A però por ellos, tens alguna armadura 100%. 0 fracasos. Sí. Bueno, perquè he fet 6. Mira, un 100%, 2 100%, 3 100%. Has tret 12 uns i 16 sisos. Bueno. I jo he I tret tu 20 28, uns. 21 i 28 sisos. O sigui, tampoc... No, amb el Ferran és més 41 o una cosa així va treure. Pots guardar el lloriquín, no? Deixa'm tranquil amb el meu lloriquín. El que sí que has tret molts dosos i molts tresos. Això sí que és veritat. Bueno, És que... m'he desanimat ja al principi. No, home, no. Sí, Però no, però s'ha- tu pensa que millor perdre-les totes ara i després cap amunt. Sí. No pararà al final. La segona part ha estat bé, però la primera part estava molt desanimat, tio.
sortia res. Bueno, i m'he frenat, Ja. Però el partit de Lliga l'hauries d'haver vist, tio. No paraven de sortir calaveres, era un festival de los calvos. El de Lliga de... amb el de Lliga Online, vols dir? Sí. Ah, sí. Bueno, a mi el de Lliga Online no em parlis perquè... Ja. Però vols que el teu equip, tio, és Sí. molt xungo. Bueno, però... Jo, mira, pronòstico, jo crec que l'Àlex me'l carrego. Ahí lo dejo. No. Esteu més igualats. Sí, no, però és que jo crec que em pillaré com a mínim un mago i podré pillar crec que un línia també que em falta Mago és la clau. i a veure, amb una mica de sort. És que amb l'Àngel no... O sigui, el banquillo va acabar fet un cristo, però podria... O sigui, vaig estar a punt d'empatar, O sigui, bueno, de posar-me 1-0. Però Si és bueno... el bo del joc aquest, tio, és el que dèiem abans. Sí. Bueno, em vaig a sobar. Vinga, que vagi bé. Adéu.